Bon dia i benvingudes i benvinguts a la taula rodona sobre memòria col·lectiva, comunitat i envelliment actiu que s'emmarca, com sabeu, en l'Escola d'Estiu de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Avui divendres és el darrer dia de conferències i estarem tot el matí reflexionant entorn l'impuls d'actuacions de transformació en i amb la comunitat. Us agraïm, doncs, la vostra participació, tant a qui us incorporeu directament a aquesta taula rodona com a les persones que veniu d'escoltar la conferència precedent amb Nicolás Barbieri i que ha tractat entorn les accions culturals en el marc de les polítiques d'inclusió social. Anant a l'objecte de la taula rodona que ens convoca avui, podríem convenir que els projectes de memòria viva pretenen posar en comú el passat dels pobles i de les ciutats a partir de processos col·lectius de creació cultural. Projectes a través dels quals recuperar i compartir antigues i noves vivències de barri i ciutat de la mà dels seus veïns i veïnes. Per fer-ho, avui tenim una taula de primer ordre i ens acompanyen tres professionals amb dilatada experiència en l'impuls d'aquestes iniciatives. Saludem, doncs, a Marta Canutas Escaler, que és tècnica del Programa d'Intervenció Comunitària i Mediació de l'Ajuntament de Sabadell. De formació és educadora social i mediadora, té un postgrau en mediació comunitària per a la Universitat de Barcelona i practitioner en PNL per l'Institut Gestalt. Té una dilatada experiència de treball en l'àmbit de la mediació comunitària intercultural i des de l'any 2017 forma part de l'equip del Programa d'Intervenció Comunitària i Mediació de l'Ajuntament de Sabadell. Bon dia, Marta. Gràcies per acompanyar-nos i benvinguda. Bon dia. També composa la taula Montse Balaguer Bruguera. Ella és cap del Servei d'Igualtat i Diversitat Ciutadana de l'Ajuntament de Mataró. De formació és educadora social i antropòloga. Té un màster en anàlisi política, màster en direcció de projectes i equipaments socioeducatius i de lleure i postgrau en gestió pública. Des de l'any 2007 treballa a l'Ajuntament de Mataró i des de l'any 2017 és cap del Servei d'Igualtat i Diversitat Ciutadana, des d'on coordina les polítiques juvenils de gent gran activa, d'igualtat, feminismes i LGTBI, cooperació i ciutadania globals, així com dels serveis de mediació intercultural i el servei de primera acollida. Bon dia, Montse, gràcies per acompanyar-nos i benvinguda. Bon dia, gràcies a vosaltres per convidar-nos. Molt de gust. I finalment, completa la taula Laura Perós Tescano. Ella és tècnica de persones grans al Servei de Drets Socials de l'Ajuntament de Manresa. De formació és educadora social i animadora sociocultural i té una dilatada experiència de treball en l'àmbit de les polítiques de cicle de vida. Primer, com a tècnica de joventut, ha estat tècnica d'infància i també responsable de l'Oficina Jove del Bages. I actualment treballa com a tècnica de les persones grans a l'Ajuntament de Manresa. Bon dia, Laura. Gràcies per acompanyar-nos i benvinguda. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres. Merci. Doncs tot seguit, un cop presentades els ponents, emmarcaré breument l'objecte de la taula per posteriorment acostar-nos a les experiències de Sabadell, Mataró i Manresa i obrir un petit debat amb tots vosaltres. Com us deia a l'inici, els projectes de memòria viva són processos col·lectius de creació cultural per recuperar i compartir habitualment antigues, però també noves vivències entorn el barri, la ciutat o el poble de la mà dels seus veïns i veïnes. Aquests processos es vinculen a través d'espais de posada en comú, preexistents o creats ad hoc, i que promouen accions de caràcter comunitari al voltant de la memòria en un diàleg que va entre allò individual i lo col·lectiu.
La memòria no és estàtica, sinó dinàmica, i està en evolució permanent, reflectint elements del passat i del present. Per tant, la memòria és quelcom que es transforma. Per això parlem de projectes de memòria col·lectiva o viva. Aquests projectes estan prenent molta força en els darrers anys, especialment en l'àmbit de les polítiques d'envelliment actiu i de foment de les relacions intergeneracionals o interculturals, però no només. També en projectes d'intervenció en espais públics, equipaments o comunitats veïnals. Actuacions, en definitiva, de caràcter sociourbà que treballen per reforçar els vincles entre els veïns, el sentiment de pertinença al barri, el reconeixement o la recuperació d'elements a través de llocs i de fets i que donen identitat als territoris i a les persones que els habiten, permetent avançar en un diàleg entre el passat i el present a partir d'elements que combinen una component generacional, impactes en un espai físic o simbòlic i reflexions entorn un moment, situació o fet històric. Els projectes de memòria col·lectiva o viva permeten, doncs, fer aflorar el patrimoni material de les persones que viuen, habiten o participen del territori o del fet que es rememora. Per tant, esdevenen una oportunitat i un element tractor a partir del qual reconèixer i activar els diferents agents del territori, entitats, veïnats, institucions, treballant per fer visible i preservar i activar memòries diverses. En definitiva, és la voluntat de donar valor al lloc, a les persones i als fets i reconèixer-los. S'entén per comunitats de memòria a grups de persones que produeixen relats o representacions sobre fets del passat o recents i que s'organitzen per mantenir-la viva, compartir-la amb el conjunt de la ciutadania. De manera que acostumen a imbrincar-se en accions de caràcter cultural o artístiques, treballant a través d'objectes, relats, representacions, amb l'objectiu de perdurar en la memòria a través d'accions concretes. Per tant, podríem dir que treballen d'una banda a partir d'un eix temàtic consensuat i que es concreta a partir d'una pràctica i que transita entre allò individual o íntim i allò col·lectiu o comunitari. Aquests processos posen en valor i reforcen el respecte i l'estima per l'entorn proper, les places, els carrers i la seva gent, enfortint així la comunitat, la convivència i la cura de l'entorn, posant en valor els elements significatius a partir d'aquest establiment d'un diàleg i d'un treball, no? Un procés de treball. I és que la cohesió social depèn, com sabeu, en bona mesura d'establir aquests elements d'identitat col·lectiva a partir de la construcció del patrimoni simbòlic dels nostres pobles i ciutats, compartint la memòria i generant noves narratives i espais de relació mitjançant un patrimoni reconstruït. I tot plegat es treballa a partir d'accions comunitàries, en el cas que ens ocupa a partir d'una acció comunitària dirigida i organitzada que coordina diferents agents i actors per enriquir i fer més inclusiva la vida als barris i als entorns urbans, actuant des de i amb la comunitat, per tal de construir i enfortir la ciutadania en un procés de responsabilització i implicació individual i col·lectiva, per tal de millorar les condicions de vida generant oportunitats per enfortir i construir els espais de convivència i per tal d'incorporar processos d'inclusió per tal que en aquestes noves narratives tothom se senti interpel·lat. Ja que entenem que una comunitat cohesionada, amb un fort sentiment de pertinença, implicada en el seu entorn més immediat i amb voluntat de cooperació i ajuda mútua, és una comunitat més pròspera i forta i que ofereix una major resiliència als contextos adversos i que, per tant, permet afrontar millor els reptes de futur que tenim plantejats com a comunitat i, per extensió, com a societat. En aquest marc, les experiències en l'àmbit de la memòria col·lectiva preveuen accions que situen a les persones grans com a donants de memòria, treballant a través del seu coneixement, dels records o la interacció amb els altres, per tal de contribuir amb aquesta recuperació de la memòria oral dels pobles, de les ciutats, dels barris o de fets que han passat en un carrer concret. Donar valor a l'exercici de la memòria i al seu potencial a l'hora de construir un relat comú, és a dir, aquest trànsit entre la memòria individual i la memòria col·lectiva, la història compartida com a elements que potencien aquest sentiment de pertinença, que generen dinàmiques participatives i que teixeixen vincles socials que contribueixen a lluitar contra les situacions d'aïllament social. Aquí ens trobem, d'una banda, en el rol de les persones en la seva diversitat, és a dir, veïns i veïnes de diferents edats, orígens, sexes, on hi ha una suma de relats i la creació d'un relat comú de totes aquestes persones que han viscut i també els que han construït els barris i les ciutats on vivim i, de l'altra banda, també els agents i les entitats del territori que treballen en xarxa i en connexió amb els diferents col·lectius, associacions, equipaments, recursos i serveis que fomenten una acció col·lectiva amb diferents punts de vista i possibilitats d'intervenció. Tot plegat es fa treballant a través dels entorns, entenent-los com a llocs de difusió d'aquestes activitats i per aconseguir un major impacte comunitari al municipi.
Doncs un cop emmarcada conceptualment aquesta taula, passarem a conèixer les tres experiències que avui ens acompanyen i que han treballat amb metodologies comunitàries innovadores per recuperar la memòria col·lectiva als barris. En primer lloc, ens acostarem a l'experiència de l'Ajuntament de Sabadell amb el projecte comunitari Memòria Viva, Donants de Memòria, que s'ha treballat al barri de les Termes i que hem tingut l'oportunitat des de la Diputació d'acompanyar-los també en aquest procés. Aquesta iniciativa, ara la Marta ens ho explicarà en major profunditat, treballa per establir ponts entre el passat i el present, entrellaçant la memòria històrica amb les trajectòries de vida de les persones que habiten en aquesta plaça, en aquest barri, amb la voluntat de reconstruir narratives que posin en el centre la diversitat cultural i les diferents aportacions de cada generació. Al llarg del procés s'ha potenciat una mirada respectuosa amb l'entorn i empàtica entre el veïnat, mirant de contribuir a una millor convivència i cura del barri. Tot seguit, després de l'experiència de Sabadell, la Montse ens parlarà des de l'experiència de l'Ajuntament de Mataró amb el projecte comunitari Teixits de Memòria que han estat impulsant al barri de Cerdanyola. Es tracta d'una proposta d'acció comunitària que neix amb la col·laboració del teixit associatiu i de la ciutadania del barri per tal de donar a conèixer la història a partir del testimoni dels veïns a les noves generacions i també a les persones nouvingudes, reflectint la memòria col·lectiva i aquestes transformacions viscudes al barri durant els darrers anys. I amb la voluntat, en darrer terme, de deixar constància d'aquest important paper que tenen les persones que conviuen al barri per encoratjar la comunitat en la millora de la cohesió social i l'enfortiment dels lligams. I finalment, des de l'Ajuntament de Manresa, la Laura ens presentarà el projecte d'intervenció cultural comunitària Arc que Suma, que promou el treball compartit entre artistes de diferents generacions amb la voluntat que s'enriqueixin de l'experiència de gestionar un projecte artístic comú i generin vincles no? En aquest cas, que és un projecte amb llarga experiència del treball, diria que des de l'any 2012, si no m'equivoco, doncs es persegueix aquest intercanvi intergeneracional i aquí el comunitari actua com un mitjà per aconseguir-ho. Doncs a partir d'aquí, si us sembla, donarem pas al primer bloc de preguntes de la taula. Llavors, m'agradaria preguntar-vos si a partir de la vostra experiència, si ens podeu fer una breu presentació d'aquests projectes apuntant a quines necessitats preteneu abordar i en quin context, així com destacant les principals actuacions que heu desenvolupat en aquests projectes, en aquest impuls de projectes de memòria. Marta, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies, bon dia a tothom. D'entrada, agrair-vos que ens hagueu convidat a compartir aquest projecte i vaig de dret al contingut perquè tenim poc temps. Si voleu posar la primera diapositiva, que en aquest cas seria la següent, la finalitat del projecte de Memòria Viva pretén posar un granet de sorra per seguir potenciant el sentiment de pertinença de veïns i veïnes de les Termes envers el seu propi barri. I diem posar granet de sorra perquè les entitats ja ho estan fent. Nosaltres el que hem pretès és sumar-nos-hi. I dignificar-los, dignificar el barri des d'actuacions educatives, culturals i artístiques com a instruments de motivació i de cohesió social. El nostre concepte de memòria viva, crec que la Marta l'ha explicat perfectament, crec que és aquest pont entre passat, present del barri i posant en valor tant el que ja no està passant, el que els records, com les històries de qui viu actualment. I hem plantejat el projecte en tres eixos: l'eix intergeneracional, l'eix de la diversitat cultural i entenent l'espai públic com l'espai comú i compartit on les vivències generen records i aquests records vinculen les persones amb el seu barri i amb la seva pròpia història personal. Llavors, a la següent diapositiva us he posat un petit esquema, us hem posat un petit esquema dels objectius. Crec que amb el temps que tenim, com que aquesta presentació la tindreu i podeu aprofundir més, però bàsicament a grans trets, promoure espais de trobada per reforçar vincles, potenciar el treball grupal a través de llenguatges artístics com a mitjà facilitador, conèixer, reconèixer i recuperar la història del barri relacionant amb les vivències del present, situar la plaça de les Termes, que és el centre neuràlgic del barri, com a espai públic compartit i punt de trobada, i dignificar-lo, posar en valor i contrastar els coneixements i mirades sobre el barri i posar en valor aquesta diversitat, fer-la visible, que és idiosincràsia del territori. Per tant, ja ho he dit, però situem aquest projecte en el barri de les Termes, que és el districte 6è de Sabadell, i concretament tots al voltant de la pròpia plaça de les Termes. No només, però molt al voltant, que és aquest punt neuràlgic i que històricament havia sigut el punt de vida comercial i, per tant, de vida comunitària.
D'on surt aquest projecte? D'on surt aquesta necessitat? Ens en anem al 2021, es va crear a l'Ajuntament una taula municipal per la plaça Les Termes. En síntesi, els motius van ser que presentava un procés de degradació iniciat el 2008 amb la davallada de la vida comercial. Arquitectònicament, l'espai de la plaça té molts racons, molts passadissos, punts poc visibles. Això generava certa preocupació pels usos incívics o la percepció d'usos incívics dels veïns i veïnes. En definitiva, una plaça que havia tingut molta vida havia passat a no tenir-ne. S'estaven donant dinàmiques, per tant, originades per múltiples factors i l'Ajuntament, a través d'aquesta taula, va decidir complementar i coordinar polítiques municipals per dissenyar un projecte compartit amb una mirada integral i la novetat era incorporar aquesta mirada comunitària. Per tant, partir de la pròpia comunitat a l'hora de dissenyar el projecte i executar-lo. L'encàrrec que ens el van fer el programa d'intervenció comunitària i mediació ho vam poder tirar endavant amb el suport tècnic de la Diputació i els primers passos va ser fer un mapa d'oportunitats i una diagnosi breu qualitativa al voltant de la plaça. I el primer que vam fer va ser crear una comissió comunitària de la plaça Les Termes amb els agents estratègics que hi viuen, que hi treballen, i des d'aquí vam començar a donar suport en algunes activitats que ells ja organitzaven i, per tant, vam començar a generar uns vincles, una coneixença prèvies al projecte. Això va ser el 2021, per tant, però la cronologia, si posem un calendari del projecte, inici novembre 2022, finalització 25 de març 2023, en aquest període. Però sí que ens agrada destacar tota la feina prèvia perquè no tindria sentit el projecte sense tota aquesta feina prèvia. Llavors, el projecte l'hem dividit en tres fases. Si passem a la següent diapositiva, si la podeu passar, veureu que hi ha diferents cercles. La primera fase correspon als dos primers cercles. Va ser la fase de recollida d'experiències i vivències en relació al barri. L'objectiu? Recollir a través dos grups de treball les experiències vitals del veïnat de Les Termes. Es van realitzar el grup de donants de memòria, que eren persones grans, es van fer 6 sessions i es van recollir fets històrics, vivències. En paral·lel, va funcionar dos grups de quart d'ESO que a través d'un servei comunitari van fer 6 sessions de reflexió al voltant del mateix tema, del barri, de la pertinença, però dins de l'institut i funcionaven en paral·lel. La segona fase, que seria el tercer cercle, van ser una sessió d'intercanvi de vivències i diàlegs entre els dos grups, val? Entre la gent gran i els joves, per posar en comú i contrastar les diferents mirades, les diferents percepcions, també les procedències. I també vam preparar en aquesta sessió la festa del 25 de març, que seria la tercera fase. Aquesta festa la vam organitzar conjuntament amb les persones i agents que havien participat en aquests grups, però també amb l'associació de veïns. Es va decidir sumar la festa del 25 de març a la calçotada popular de l'associació i ho vam fer coincidir el mateix dia. I alhora l'Institut va decidir commemorar el seu 25è aniversari també aquest 25 de març. Per tant, vam muntar un bon tinglado a la plaça de Les Termes el dia 25, on molta gent va tenir veu i predisposició. Si passem a la següent diapositiva, i aquí acabo, l'objectiu de la festa va ser reflectir i compartir amb el barri la representació artística del procés i de les vivències i participació del ciutat, dels participants. Per fer-ho es va dissenyar un itinerari amb diverses estacions o parades significatives i triades pels participants del grup de donants de memòria, que és aquesta primera part que posa exposició, la part superior. I per altra banda, es va presentar una instal·lació artística que va ser pensada i creada pels joves amb la idea que fos efímera i interactiva amb la resta del veïnat, que és aquesta part d'instal·lació artística, que veig que la foto no ens ha sortit bé, però bueno, després n'hi ha més. I en paral·lel, es va anar editant un documental que, del procés dels dos grups, però sobretot de recollida de veus, records del barri. Jo ho deixaré aquí. Gràcies. Ui, moltes gràcies, Marta, per cenyir-te al temps i per situar-nos amb l'experiència. Continuarem amb l'experiència de Mataró. Montse, és el teu torn. Merci. Sí, hola. Bon dia a totes. Gràcies per acompanyar-nos. Jo, abans d'entrar concretament en el projecte Pessics de Memòria, que és un projecte recent que estem duent a terme en col·laboració amb la Diputació en el marc de projectes de barris transformadors,
Us voldria explicar que a Mataró ja fa anys que treballem els temes de memòria. Vam iniciar-ho en el marc de la Comissió de Gent Gran i treballant la recuperació de tota la memòria de la Guerra Civil i de les treballadores del tèxtil. Val? Tot aquest projecte va evolucionar i es va incorporar la perspectiva intergeneracional en aquest projecte, de tal manera que treballàvem aquestes rutes pels llocs emblemàtics de la Guerra Civil i aquestes històries de vida de les dones del tèxtil amb els joves usuaris de la xarxa de serveis juvenils, de tal manera que aquests joves coneixien la història de la ciutat, joves en molts casos d'origen migrat, i per tant vèiem que les històries de la migració a Mataró dels anys 40-50 doncs no diferia tant de les històries de migració de molta de la població actual a Mataró. Val? Aleshores, els objectius que persegueixen tots aquests projectes de treballar la memòria viva no són només evitar la pèrdua de coneixement i, per tant, aprofitar tot aquest coneixement oral, sinó treballar també des d'una perspectiva de drets humans i de cultura de pau. No? Entenem que recuperar la història viva de la ciutat implica treballar temes de cohesió, de que els processos migratoris de les persones, vinguin d'on vinguin, no difereixen tant i que no es produeixen per bohèmia, per capricis, sinó per unes necessitats ja siguin vinculades a un context polític i econòmic difícil, no? Però que aquests processos migratoris de moltes persones han fet que Mataró avui sigui la que és gràcies a totes aquestes persones vingudes d'arreu i moviments de persones que no s'han aturat ni s'aturaran, no? Aleshores, en aquest projecte Pessics de Memòria incorporem tota aquesta mirada intergeneracional, però també aquesta mirada interseccional amb persones d'orígens diversos, d'edats diverses i de trajectòries de vida també diverses, no? Amb la idea no només de recuperar la història del barri de Cerdanyola, que és un barri que es va crear fa més de 60 anys, sobretot arrel de la immigració dels anys 40-50, la immigració intraestatal, que va ser un barri d'autoconstrucció on hi va haver moltes lluites veïnals per aconseguir dignificar el barri a nivell urbanístic, a nivell social, etc etc. I és un barri que continua sent molt combatiu perquè amb les noves onades migratòries dels anys 90 doncs el barri encara s'ha fet més divers i el que busca aquest projecte és que aquesta diversitat sumi i posi en valor totes les persones i pugui ajudi a combatre sobretot l'edatisme, l'estigma, etc etc. Aquest projecte s'ha fet de la mà no només del nostre servei, sinó també de l'Agència de Suport a les Entitats, de la Direcció de Cultura i d'altres serveis municipals que s'han implicat activament en la recuperació de la memòria d'aquest barri. S'ha fet també a través del recull d'històries de vida i sobretot a través de l'àmbit cultural, exposicions. Hem recuperat aquestes històries de vida en format teatral, s'han gravat càpsules de vídeo, etc etc. En tots aquests projectes és també molt important implicar-hi la visió de gènere, no? Perquè sovint les dones són les que han patit els efectes més negatius de tots aquests processos migratoris i, per tant, incorporem tota aquesta mirada, donat que tot el tema de la memòria del tèxtil a Mataró és un pes pesant, no?, en tots aquests moviments migratoris, donat el passat econòmic de Mataró en el món del tèxtil i la recuperació d'aquest sector econòmic, no? En aquest sentit, aquest projecte Pessics de Memòria suma amb molts altres projectes que es duen a terme a la ciutat, com pugui ser aquest que us explicava de recuperació de la memòria històrica a través de la gent gran, sobretot recuperant els llocs emblemàtics, què va passar durant la Guerra Civil a Mataró, recuperant els fortins de la platja, donant a conèixer a la ciutat aquells punts que van ser claus durant la Guerra Civil, a través també de la recuperació de la memòria culinària. Tenim projectes on incorporem el tema intergeneracional i el tema intercultural per donar a conèixer a través de la cuina tot allò que ens uneix, no? I que veure que conèixer nous ingredients, noves maneres de cuinar i fins i tot entendre que fer
un arròs a la cassola aquí, doncs no és tan diferent que un arròs a la cassola fet per persones al Senegal, no? Com a exemple concret. Per nosaltres és important que a través d'aquests processos de memòria viva es pugui treballar la cohesió, el coneixement entre persones, combatre l'edatisme i, sobretot, el que és molt important per Mataró és trencar les fronteres psicològiques entre barris, no? Venim d'una ciutat que en menys de 100 anys ha arribat gairebé als 130.000 habitants i on malauradament encara tenim molt aquesta dicotomia entre el Mataró del centre amb les persones de tota la vida, no? I els mataronins i mataronines dels barris, no? Per tant, aquests projectes de memòria viva també ens permeten trencar aquestes fronteres psicològiques i poder entendre que el Mataró d'avui i el Mataró del futur no és possible sense tots aquests processos migratoris de moltes persones, no? Per tant, per nosaltres, treballar la memòria és una manera de treballar una cultura de pau, treballar una cultura cohesionada, i el que és més important és que totes les generacions, tant la gent gran com la gent jove, puguin explicar tots els seus processos. Ara també hem engegat, en el marc d'aquesta idea de Pessics de Memòria, un projecte de mentoria entre gent gran i joves migrats sols, que estan explicant-se mútuament els seus processos migratoris, i l'objectiu de fons és treballar les competències lingüístiques, tant en català com en castellà. I a través d'aquest procés de mentoria treballem tots aquests processos migratoris i el dol que va suposar per uns als anys 50 i el dol que suposa per altres ara al segle XXI, però de retruc treballem totes aquestes competències lingüístiques. Tots aquests projectes tenen una vessant de fons que és treballar la salut, no? Perquè a través de tots aquests projectes també treballem les habilitats cognitives, les capacitats relacionals, la psicomotricitat fina, no? Perquè també treballem temes d'arts plàstiques per donar a conèixer tots els sentiments que remou un procés migratori, la desinhibició, no? De posar-se en un escenari i explicar la teva història i fins i tot la capacitat lingüística, no? A l'hora d'haver de transcriure la teva vida en les diferents llengües d'origen i en català i en castellà. Jo crec que aquest és un resum a grans trets de tot com estem treballant la memòria des de diferents col·lectius i des de diferents projectes, però que conflueixen en un de sol, que no és, que és construir aquesta història de Mataró, però des d'una altra mirada. Moltes gràcies, Montse, per exposar també tot aquest potencial i aquest emmarcament dels projectes de memòria col·lectiva i el recorregut de treball que tenen tant amb aquests processos, no? de treball, d'intervenció sociourbana, com també, no? d'acompanyament a polítiques en el marc del cicle de vida, de construcció de noves narratives en l'àmbit dels drets humans. És a dir, que aquí tenim un potencial molt interessant per continuar dialogant al llarg del matí. Donem pas ara a la tercera convidada, ella és la Laura, que ens parlarà de l'experiència de l'Ajuntament de Manresa. Laura, endavant. Hola, bon dia a tothom. Si em podeu posar la presentació, si us plau. Moltes gràcies. Podem tirar endavant. Jo us vinc a explicar l'Art que suma, que és un projecte, si bé una miqueta més reduït del que han explicat les meves companyes, sí que té una llarga trajectòria. Si podeu avançar a la següent diapositiva. L'Art que suma va iniciar l'any 2012 a Manresa, per tant, amb diferents referents polítics i tècnics que ho van impulsar aleshores. Llavors ha estat un repte mantenir-ho en el temps, perquè és un projecte molt interessant que canvia cada any i, per tant, doncs, aquest és el repte que tenim, no? Innovar i fer una cosa diferent cada any. L'objectiu principal que busca aquest projecte és promoure el treball artístic compartit entre persones de diferents generacions, concretament de persones joves i de persones grans. En aquest projecte no impliquem altres col·lectius com és la infància, no? Per tant, és un projecte que sí que liderem des de l'Ajuntament de Manresa, concretament des del programa de persones grans i de Manresa Jove, que és el programa de joventut de l'Ajuntament que adopta aquest nom. Llavors, això, no?
Té l'objectiu de promoure el treball artístic compartit entre diferents persones d'aquestes generacions amb la voluntat de que s'enriqueixin de l'experiència de gestionar un projecte artístic en comú. És a dir, de compartir tot aquest procés de generar un treball final on sempre no, hem de posar èmfasi en l'aprenentatge d'aquest procés i el que comporta tot aquest procés, i podríem dir que el resultat final és important, però segurament amb l'objectiu que es busca des de l'Ajuntament és el de menys, no? Perquè el que volem una mica és això, no? Apropar persones que es creïn vincles humans i que de tot això doncs, en derivin i generin doncs, coneixença mútua, no? Perquè nosaltres pensem que les persones tendim a voler-nos relacionar amb persones de les mateixes generacions, no? Perquè tenim vivències compartides, tenim pensaments compartits, tenim experiències compartides i que, per tant, és des de les administracions públiques una mica que hem de crear i provocar aquestes relacions intergeneracionals per tot el bo que ens comporten, no? Pensem que és una manera clau de crear sentiment de comunitat i per això, i la cultura i els elements artístics doncs, són un bon element per arribar a aquest objectiu. Si podem passar a la següent diapositiva. Com que tenim poc temps per explicar concretament el projecte d'enguany, com us deia abans, va iniciar el 2012, però cada any s'utilitza una disciplina artística diferent. S'ha utilitzat la música, s'ha utilitzat l'escultura. Ens hem hagut d'adaptar als anys de pandèmia, que segurament el projecte s'havia de reduir amb la participació d'una persona jove i una persona gran per problemes de relació. Però aquest any, com que les coses ja estaven més normalitzades a nivell de contacte, sí que vam poder fer un projecte més a l'engròs i, per tant, de participació de moltes persones. Enguany el que vam fer va ser la creació d'una obra de teatre que es diu Vaig cap al bosc, que és l'adaptació del musical Boscos endins, d'acord? Entre l'alumnat de segon de batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Lluís de Peguera de Manresa i un grup de teatre de persones grans del Casal Cívic i Comunitari del Castell. Per tant, estem ajuntant generacions, estem ajuntant diferents moments vitals diferents i el procés no, de creació i presentació cap a aquesta obra de teatre. Us explicaré una mica més en profunditat el procés a la segona part i a la segona ronda. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. Doncs, bé, en aquest primer bloc hem pogut conèixer de primera mà doncs, les tres experiències, també quines són les necessitats o quines oportunitats no? Hem detectat als diferents territoris i on s'ha vist el potencial que tenen aquests projectes de memòria col·lectiva o memòria viva per treballar doncs, això, processos de vinculació al territori, no? Ja siguin doncs, per processos de degradació o de sentiment no? De degradació d'algun entorn, o per tots els canvis que s'han anat produint al llarg dels anys i que provoquen, d'una banda, potser aquesta desvinculació dels veïns que vivien des de fa molts anys, però també de les persones que han anat arribant doncs, en successives migracions intermetropolitanes o internacionals i que a dia d'avui doncs, són el sentir i la veu d'aquestes ciutats i dels barris i com treballem a través d'aquests projectes col·lectius doncs això, per fomentar espais de trobada, espais de diàleg, de reconeixement i de reescriure doncs noves narratives. Un cop que, en certa manera, hem fet aquest primer emmarcament, que hem pogut acostar-nos amb aquestes potencialitats, amb aquestes necessitats que han donat lloc, amb aquestes experiències, ara, en aquesta segona roda d'intervencions, ens agradaria aprofundir més en les característiques de la seva implementació. És a dir, amb quins agents heu comptat, quins recursos heu activat per posar-les en marxa i també si ens podeu apuntar si us heu trobat amb algunes dificultats amb la seva implementació. Bàsicament, perquè, com sabeu, aquesta taula rodona està molt orientada a la pràctica professional i doncs, volem donar també eines a, doncs, això, doncs, a professionals, ajuntaments que estan pensant en impulsar
accions d'aquest tipus i que la vostra experiència doncs, també els hi pugui seguir. Si us sembla, seguiríem amb la mateixa dinàmica que fins ara i començaries tu, Marta, amb la teva intervenció. Merci. Perfecte. Mireu, si podeu posar la diapositiva número 6, jo crec que ajudarà. Val, la següent seria. Per parlar del procés que hem seguit amb la Carla Fontanella, que és la companya amb qui hem impulsat el projecte, ens semblava que sí o sí havíem de parlar dels protagonistes d'aquest procés comunitari. Per tant, començarem explicant quins han estat els agents que n'han format part o que ho han fet possible. Ens agrada dir que hi ha hagut participants i implicats directes i n'hi ha de més indirectes, però que sense ells tampoc no hauria estat possible. I creiem també que també escoltant a la Montse i a la Laura, perdoneu, també me n'adono, no?, que és important explicar-vos que el projecte de Memòria Viva l'hem tirat endavant des del programa d'intervenció comunitària. Nosaltres ja estàvem actuant en aquest districte des de mitjans del 2020, per tant, estàvem presents i estàvem implicades en taules comunitàries que ja existien en aquest espai, estem fent i estàvem fent acció comunitària, per tant, havíem teixit. Teníem un teixit de complicitats previ i el projecte és molt concret, però és molt d'acció comunitària. Sí? També és important i aquest teixit previ ens ha ajudat moltíssim. Jo crec que això és una idea que estic repetint molt, però que és com molt clau. No? Llavors, en aquesta diapositiva hi ha moltes bombolletes. Posem el focus en les bombolletes blaves, si us sembla. Veieu que hi ha l'Associació de Veïns i l'Institut Les Termes, que serien com els grans aliats d'aquest projecte. L'Associació de Veïns, en alguns casos, sobretot a la festa final, ha sigut coorganització des d'un nivell d'horitzontalitat. Ells van tirar endavant tota la seva calçotada popular, tota la difusió, i van afegir moltes altres accions, zumba a l'espai públic, i això ho van gestionar ells. Nosaltres el que vam fer va ser coordinar-nos per veure de quina manera podíem complementar-ho i que s'enriquís mútuament. També l'Associació de Veïns va col·laborar moltíssim en tot el que era la detecció de persones interessades pel grup de donants, per participar en el documental, és a dir, són els grans aliats. I l'Institut Les Termes els posaríem doncs, també en aquest nivell, perquè hi va haver tota la feina de presencialitat de mestres que havien organitzat un calendari perquè dos grups de quart d'ESO poguessin fer aquestes 6 sessions i tota la feina prèvia, no?, d'horaris, calendaris, material, assegurar-nos que tothom hi era, que sempre hi havia un tutor a l'aula i coordinació amb l'entitat que ho va portar, que ja us explicaré després. I després tindríem la ludoteca Margarida B2 i la Biblioteca del Sud i els veïns i veïnes individualment, que la majoria estaven vinculats a l'Associació de Veïns i que són qui van participar en el grup de donants de memòria. La ludoteca ens va facilitar moltíssim el contacte amb famílies, exmonitors. S'ha de dir que és la primera ludoteca de tot Espanya i que, per tant, té un recorregut enorme i té un històric. I ha viscut tot el procés del barri perquè és des de la construcció del mateix. Llavors, i el dia de la festa final també van col·laborar perquè tenien un dels racons o instal·lacions era de la ludoteca, tota la importància del joc i del lleure en aquest barri. La biblioteca va ser l'espai de trobada del grup de donants de memòria, va ser l'espai on es va fer la presentació al barri del projecte, serà l'espai on tornarem a fer aquesta exposició, si tot va bé. És a dir, és un punt de trobada molt estratègic i la persona que porta la biblioteca, el director, doncs, ha col·laborat moltíssim en el projecte. A diferents nivells, ja ho veieu. I amb les entitats el que hem fet és reunions prèvies de seguiment i d'avaluació en els tres moments. Si ens centrem en les bombolletes verdes, les verdes són aquests espais de funcionament comunitari o de trobada comunitària. Com us he explicat abans, la Comissió Comunitària de les Termes, que en formaven part la ludoteca, l'Associació de Veïns, la Biblioteca i Districte de l'Ajuntament, és l'espai que ens va permetre recopilar informació, saber quins interessos i motivacions hi havia i des d'aquí crear el mapa d'oportunitats. També hem destacat els serveis municipals, perquè com a servei municipal ens hem coordinat amb educació, amb districte, amb drets civils i també amb cicles de vida, pel fet que treballàvem amb persones grans, educació perquè treballàvem a l'institut i districte doncs perquè tenen tota la visió global del territori i molt contacte amb les entitats.
i drets civils, perquè l'Ajuntament de Barcelona té, de Sabadell, té un projecte que és de memòria democràtica, i aquí vam poder tenir diverses converses per veure de quina manera podíem complementar aquestes dues iniciatives. I els espais comunitaris del districte, com per exemple la taula de salut comunitària, l'hem volgut posar perquè és com l'espai clau del territori, han servit d'altaveu, han servit per derivar persones en aquests grups de treball, han servit per fer un procés de difusió des d'un punt de vista més comunitari, no només per xarxes o mitjans de comunicació. Per exemple, el CAP, el programa Sempre Acompanyats, l'Associació d'Amics de la Gent Gran, el centre, l'espai social de la Pedrera, l'espai social de la Caixa, on hi van persones grans, han pogut fer d'altaveu. I finalment, les bombolletes liles, que serien, en aquest cas, Cooperativa Trama i Associació Crear, que han sigut els nostres col·laboradors i entitats gestores d'una bona part del projecte. Nosaltres, des d'Intervenció Comunitària i Ajuntament, ho hem liderat, però hauria estat impossible sense elles. Trama ha aportat tota la part de donants de memòria i, de fet, estan especialitzades en aquest projecte i el que hem fet és adaptar-ho a la realitat de les termes i a la idea que teníem de projecte. I l'Associació Crear ha treballat amb els joves de l'Institut i a través de l'art abstracte. Elles dinamitzaven sessions, van fer el disseny del procés que farien i també dels resultats finals del dia de la festa, que preteníem que fossin resultats artístics, i nosaltres hem estat presents en totes les sessions, ens hem vinculat amb els participants que són del barri per veure què recollíem, què hi havia, hem fet observadores, hem connectat i sobretot ens hem dedicat a connectar què passava amb un grup i què passava amb l'altre. Per fer-ho, hem fet reunions de seguiment i coordinació amb cada una de les entitats i també n'hem fet de conjuntes i vam crear un grup de Telegram que ha sigut com bastant estratègic, on cada vegada que es feia una sessió de joves s'enviaven fotos, s'enviava què s'havia treballat, quines coses havien tret els joves i quan treballàvem amb gent gran, el mateix, de manera que tothom sabia què estava passant i d'aquí anàvem buscant els relats compartits que podrien portar-nos a la festa final. Bé, ens agradaria també compartir, com deia la Marta, i amb això acabo, quines han estat les dificultats i els reptes amb els que ens hem trobat. D'entrada, nosaltres som administració pública, som ajuntament i hem fet un procés comunitari. Per tant, els ritmes de l'administració pública i de les entitats i de lo comunitari són diferents. I això és una cosa que ha suposat una dificultat, que al mateix temps és un repte i ha estat un aprenentatge, no? Un dels efectes que ha tingut és que ens ha mancat temps per poder tenir diàlegs amb algunes de les entitats, per saber exactament de quina manera es veien formant part del projecte, tota la part de sol·licitud de permisos, de gestió de contractacions. Evidentment, ja ho sabeu, les administracions anem a un ritme i el comunitari no sempre té per què ni compartir ni entendre aquests ritmes. Per tant, dificultat. L'hem superat bastant satisfactòriament, però és una dificultat. Compaginar els calendaris i els horaris de disponibilitat de la gent gran i la gent jove. Això també cal tenir-ho en compte. Teníem unes idees inicials de com ens trobaríem, quins dies faríem. Bueno, hem hagut de flexibilitzar moltíssim perquè de lo que teníem previst a lo que hem fet, doncs hem hagut de canviar dies, teníem dues sessions d'intercanvi i van haver d'acabar sent una perquè si no, no era viable, etc. Una altra dificultat ha estat treballar amb dues entitats gestores, en el nostre cas. Cada un treballant en el seu espai, això té una explicació que ara no seria molt llarg, però ha estat una dificultat afegida de coordinació, d'hores, de converses, tot i que en la valoració final hem valorat que ha sumat i que les dues especialitzacions han enriquit molt el projecte, però a nivell de gestió ha estat una dificultat. Ha estat un repte afegit també no tenir clar quin producte o resultat final tindríem a la festa final, perquè sortia de les pròpies sessions. Llavors, dissenyar la festa final d'una forma tan comunitària genera aquest repte de no sabem exactament com serà fins al final. Per tant, ens porta a la idea de tenir més marge, tenir més temps, no anar tan ajustades de temps per fer un procés d'aquestes característiques. I amb aquesta frase de que el comunitari no és empènyer el riu, sinó que el riu ha de fluir, no? Aquesta ens l'hem anat repetint moltíssim. El dia de la festa, amb la implementació a l'espai públic, si ho tornéssim a fer, modificaríem algunes coses. Els tempos en el muntatge, la implicació dels participants a l'hora d'ajudar-nos a muntar, la ubicació de les instal·lacions en l'espai públic, són coses que ens van generar dificultat en el moment, però clar, era la primera vegada. I finalment, la importància de redireccionar aquestes idees inicials amb les que tu aterres en un projecte per adaptar-les
a la realitat. I us poso l'exemple. Inicialment aquest projecte tenia previst fer un circuit amb codis QR el dia de la festa i vam decidir que no ho faríem perquè era contradictori amb l'esperit o la finalitat de la festa, que era que hi hagués interacció, que hi hagués diàlegs entre les persones que visitaven l'exposició. Si haguéssim fet els formats QR, tothom hauria estat mirant el seu mòbil i hauria perdut sentit. Per tant, aquesta capacitat de redireccionar és una capacitat que ve d'una dificultat, que és tenir com idees definides o predefinides. Gràcies. Moltes gràcies, Marta. Molt interessant, i també per haver-te cenyit als diferents elements que creiem que era important destacar, no?, dels diferents agents, en quines fases, no?, quin paper havia tingut l'acció comunitària i també, sobretot, els reptes, no?, quan impulsem projectes que compten més orientats a la coproducció, no?, com també requereix d'aquest aprenentatge, d'uns nous tempos, i que també els professionals que treballem des de les administracions locals, quan impulsem aquests projectes, doncs també hem de preveure i hem d'adquirir aquestes noves competències i maneres de dialogar i de treballar. Així que és molt interessant la vostra experiència. Continuarem amb la Montse i l'experiència de Mataró. Merci. Hola, altra vegada. Bueno, la nostra experiència a nivell metodològic tampoc difereix molt del que explicava la Marta, no? Doncs perquè a nivell comunitari has de partir sobretot d'allò que vol la comunitat. En aquest sentit, des de Mataró, tots aquests projectes s'han implementat des de diferents comissions de treball que inicialment penjaven dels diferents consells municipals de participació, però que a poc a poc s'han anat convertint en comissions de treball més autònomes. Sí que és cert que sempre hi ha darrere un tècnic municipal, però sí que s'ha partit d'aquesta vessant, de que qualsevol cosa que s'ha fet s'ha dissenyat des de la base, i que els equips tècnics bàsicament han estat allà per fer de mediadors i facilitadors respecte a altres serveis municipals, centres educatius i altres agents privats que també s'han pogut implicar en el projecte, com puguin ser petites botigues de proximitat o algun empresari que ha facilitat algun recurs perquè aquests projectes fossin possibles. Val? A nivell de recursos de comunicació, per nosaltres ha estat molt important que tots els passos que s'anaven fent en el marc d'aquests projectes es poguessin anar comunicant a través tant de la web municipal com de les xarxes socials vinculades a aquests serveis municipals, per tal que la resta de ciutadania també formés part de forma indirecta d'aquests projectes, no? I pogués conèixer què estàvem treballant, els continguts que estàvem treballant i, sobretot, pogués gaudir dels productes finals, no? Que ara són finals, però que esperem que puguin anar continuant, no? A nivell de recursos més tangibles, doncs hi ha, òbviament, els recursos econòmics són importants, no? I aquest recurs de la Diputació, en tant que barris transformadors, la veritat és que ha estat clau també per donar aquest valor afegit de professionalització de molts projectes, no? I, per tant, si em permeteu la broma, fugir de la típica cartolina per poder utilitzar altres formats més seriosos, més dignes, no? Per tant, els recursos econòmics són importants. Però el que crec que és molt important i que poques vegades es posa en valor és els equips tècnics, però sobretot la motivació d'aquests equips tècnics, la creativitat d'aquests equips tècnics i la capacitat d'aquests equips de creure's aquesta tasca comunitària, de creure's de veritat que perquè els projectes comunitaris siguin un èxit has de partir de relacions d'igual a igual amb les entitats i amb la ciutadania a títol individual. Val? Pel que fa a les dificultats, doncs com molt bé deia la Marta, els tempos són diferents, tant de l'administració com de les entitats, tant com de la gent gran com de la gent jove. Però nosaltres també una de les dificultats que afegiria a les que ja exposava la Marta són els problemes en la legitimitat en la presa de decisions, no? En tant que són projectes, d'acord que són projectes comunitaris i que, per tant, els construïm conjuntament amb la comunitat, de vegades hi ha certs límits, no?, que l'administració
no pot passar, no? I per tant això de vegades és una dificultat a l'hora de contractar segons quins productes o quins proveïdors o de fer segons què, no? Perquè hi ha sensibilitats polítiques de pel mig, per tant això és una dificultat, no? Aquest sistema de governança tant de la pròpia administració com de les pròpies entitats. I a més tenim un problema afegit, que és que en tots aquests projectes, tot i que tenen una virtut, que és que identifiques noves persones a títol individual que s'impliquen en aquests projectes, després tenim el conflicte de que les entitats, certes entitats, no, consideren que les seves aportacions haurien de tenir més pes que les aportacions que certa ciutadania a títol individual, i això de vegades en genera haver d'aturar un moment els projectes, no, per fer aquest treball d'habilitats personals, habilitats comunicatives, no, de posar en valor les persones i no tant l'entitat a la qual representes, no? Però crec que també és una de les virtuts d'aquests projectes comunitaris, no, que el sistema tradicional de funcionament administració amb entitats implica que entri un tercer agent, que són la ciutadania a títol individual, que pot o no estar implicada en una entitat, però que la seva aportació és igual d'important que la d'un col·lectiu formalment constituït, no? I jo crec que no afegiria res més, perquè em sumo totalment a tot el que ha explicat la Marta en quant a reptes i dificultats d'aquests projectes comunitaris. Moltes gràcies, Montse. Molt, molt interessant també els apunts que feies, no? I els reptes que tenim. Doncs això, a l'hora d'impulsar nous processos més vinculats a la innovació social i d'incorporació de nous agents, un element essencial i necessari, però que requereix també de noves maneres de treballar, de noves capacitacions inclús dels professionals, i aquesta visió a l'hora d'enfrontar-nos i de treballar amb els diferents agents. Moltes gràcies. Continuarem amb la Laura i l'Ajuntament de Manresa. Endavant. Ah, molt bé, també em sumo amb les aportacions i les dificultats que comentaven les meves companyes. Si em podeu posar la presentació, sisplau. Perfecte. Jo, perquè entengueu així una miqueta més el procés de creació artística que hem estat fent a través del treball col·laboratiu, explicar-vos que una mica com l'estructura, no? que vam funcionar. Com us deia abans, el colideratge va ser de dos programes diferents de dins l'Ajuntament, que a vegades aquesta coordinació també suposa dificultats. No aquest cas concret, però a vegades ho pot ser, no? Treballar més transversalment entre diferents regidories de l'Ajuntament. I tècnicament, doncs, vam liderar el projecte, tant en la idea, el desenvolupament, l'execució i l'avaluació, conjuntament amb tots els participants. Sí que és veritat que, a diferència de les meves companyes, la idea sí que neix des de l'Ajuntament, i es fa una proposta, doncs, als participants que vulguin formar part del projecte. La Regidoria de Cultura va participar minsament en aquest projecte perquè va fer el pagament de l'espai i també ens va donar suport en la difusió. Com a actors externs del projecte, i anem aquí a lo important, doncs, com us deia abans, l'alumnat de segon de batxillerat d'Arts Escèniques de l'Institut Lluís de Peguera, que van tenir, doncs, la funció d'actors i actrius i de cos de ball de l'obra de teatre final. Aquí sí que us volia explicar una anècdota, que és quan jo vaig anar a plantejar aquest projecte a la professora de teatre de l'institut, que també és la persona que va dirigir el projecte artístic, que es diu Teti Canal, i li vaig comentar, no? Dic, Teti, m'agradaria fer aquest projecte, com ho veus i tal, i ens vam, doncs, bueno, aquella il·lusió, no?, que a vegades s'ha de posar en aquests projectes, no? I vam començar a gestar-lo. Quan ho vam anar a proposar a l'institut,
Sabeu que els instituts, doncs, bueno, aquelles dificultats que comentàvem abans, no? Que són com estructures molt més rígides perquè tenen una organització molt més estricta a nivell d'horaris i de tot, no? Per tant, aquesta va ser una dificultat claríssima en el projecte. Jo li vaig anar a plantejar, no sé si un març, o març-abril de l'any 2022, i em va dir, ostres, Laura, diu, això, aquest curs ja no es pot, no és, és impossible de plantejar a l'institut, ens haurem de, ho haurem de plantejar pel curs següent, no? És a dir, sempre les coses amb els instituts a un any vista. Quan els hi vam plantejar a la direcció de l'institut, els hi va engrescar molt la idea, però nosaltres pensàvem, no?, que per la implicació de les persones joves en aquest projecte, havia de ser voluntari, havia de ser un projecte de participació voluntària que els hi vingués de gust, no? per fer-ho amb ganes. No? El que ens vam trobar és que l'institut es va negar a que només participessin aquestes 7-8 persones a l'obra de teatre i vam haver d'acollir, doncs, les 20 persones joves que les 20 o 20 i escaig persones joves que feien aquest batxillerat d'arts escèniques. Per tant, això ja va ser també una dificultat a l'hora de trobar una obra de teatre que s'adequés al número de participants, no? I, a més, que ho poguéssim fer amb ganes i que sortís bé el projecte, no? Ens vam haver de readaptar, també una mica anant al que deien les meves companyes, que quan estàs planificant un projecte o fins i tot quan estàs al mig del procés del projecte, t'has de reinventar, t'has d'adaptar i t'has de flexibilitzar. I, per tant, el que se'ns va acudir va ser que les persones joves més motivades fessin d'actors i actrius, i les persones joves que, doncs, no tenien tantes ganes de dedicar tant temps en el projecte, però que des de l'institut sí que se'ls obligava a participar, no? Doncs es va muntar un cos de ball i llavors, doncs, vam adaptar-ho d'aquesta manera. Al llarg del recorregut també del projecte ens vam adonar, doncs, que necessitaríem tot el tema de la caracterització i l'estilisme i la perruqueria, doncs, pel dia de l'obra de teatre, no? I es va, doncs, parlar amb els diferents cicles formatius de perruqueria estètica, estilisme de la ciutat, perquè també participessin i s'assumessin en el projecte. Van acceptar de seguida perquè per ells era aplicar la seva feina en un projecte real i, per tant, doncs, ens van venir a conèixer i ells mateixos, també una mica en paral·lel, van poder fer un procés que era venir a conèixer els actors i les actrius i fer tota aquesta part de mirar, no?, el personatge que havien de representar i també com era físicament la persona i quins gustos tenia per poder adaptar l'estilisme i la caracterització en el projecte i en el producte final, sempre d'acord amb les necessitats de cadascú, no?, i que tothom se sentís còmode. Si passem a la següent diapositiva... és a l'anterior, si no m'equivoco. Aquí. Llavors, l'altra part important de participants en el projecte van ser el grup de persones grans, que van ser un grup de teatre del Casal Cívic i Comunitari del Castell, que era un grup més reduït que les persones joves, eren 8-9 persones. Comentar-vos que ells no van participar tot el grup sencer del Casal Cívic i Comunitari, sinó que només les persones que els hi venia de gust participar. Per què? Doncs perquè els hi demanàvem un esforç extra, no? No anàvem a casa seva a fer aquest projecte, sinó que els hi demanàvem que ells, per voluntat pròpia, en un altre horari que ells no tenien previst, vinguessin a fer els assajos, no? I, per tant, no van participar el grup sencer, sinó només les persones motivades, que la motivació és un element clau, en aquests tipus de projectes i el voluntariat per fer-ho, no? Després, altres elements que van, doncs, intervenir, altres actors que van intervenir en el projecte van ser l'Aula d'Arts Escèniques, que van fer, doncs, la direcció artística, l'adaptació del text, la cessió de l'espai i també del vestuari, i Fotoart Manresa, que és una entitat històrica de la ciutat,
i va participar doncs, a fer la documentació del producte final. Comentar-vos que la durada del projecte va ser d'octubre del 2022 fins al març del 2023, per tant, és un projecte que es va dilatar 5 mesos, que els assajos van ser un cop a la setmana al Teatre Cursal, que és el teatre més important de la ciutat, també relacionant amb la dignificació, no?, dels recursos, que si fem les coses en espais doncs, que estan bé, doncs, els projectes es dignifiquen i, per tant, també requerim, no?, de recursos econòmics per dur a terme aquests projectes comunitaris. I, sobretot, posar èmfasi en això, no?, en el tema de l'acolliment de les persones, en el ritme de les persones. Assajàvem els dimarts de 9 a 10 amb les persones grans soles perquè elles necessiten un ritme diferent, necessiten una acollida diferent. I després de 10 a 11... arribaven les persones joves, que també necessiten un tracte i una acollida diferent per poder aquesta última hora assajar tots i totes juntes, no? Només volia posar èmfasi en aquesta part, no?, de l'adaptació dels professionals als ritmes dels col·lectius i de les persones de forma individual. Si passem a la següent diapositiva, només són un parell de fotos per ensenyar-vos el procés. Aquesta fotografia correspon a la primera part d'un assaig qualsevol, on les persones grans doncs, tenien l'oportunitat d'arribar tranquil·lament i fer doncs, exercicis físics i per posar-se a lloc durant una estona. Si passem a la següent fotografia, volia mostrar-vos doncs, un moment en què sí que hi havia persones grans i persones joves. Segurament aquesta fotografia correspon en els primers assajos on s'estava repassant text, i repartint papers i veieu les persones grans al fons assentades en una cadira, les persones joves a terra, no?, amb aquesta diferència que mostren. I ho deixaré aquí per donar pas a la següent ronda. Gràcies. Moltes gràcies, Laura. Merci per explicar-nos, no?, amb una major concreció aquest projecte Art que Suma, que des de l'any 2012 esteu impulsant i que aquest any sí que s'ha centrat en aquesta obra de teatre, no?, i les dificultats o, no?, o els elements que heu tingut que anar adaptant a mesura que anàveu implementant amb aquesta obra de teatre intergeneracional, no?, i amb aquest procés comunitari. Sí que volia apuntar doncs, que al llarg dels anys el que és interessant és que aneu canviant de disciplina artística, és a dir, que heu estat treballant des de l'escultura, des de la pintura, la música, la dansa, la fotografia, i aquest any el teatre, no?, és a dir, que tot el treball al voltant de la cultura sempre ha tingut doncs, un element molt significatiu amb aquest projecte de caràcter intergeneracional. Merci per apuntar i per baixar perquè ajuda molt a l'hora de, doncs, això del que dèiem, no?, de fer aprenentatges sobre reptes que us trobeu a l'hora d'implementar els projectes. I ara sí, ja inaugurem la darrera ronda d'intervencions. Amb aquesta us demanaríem que identifiqueu quins han estat, segons vosaltres, els factors d'èxit dels projectes i quina valoració en feu, així com dels impactes que s'han aconseguit, si eren els esperats o no, si ens podeu fer 5 cèntims. Marta, quan vulguis. Sí, vale. A veure, respecte... ara em queden unes diapositives que, mentre jo vaig parlant, poden anar rodant, perquè són imatges de tot el procés que s'ha fet amb els joves, amb les persones grans, la sessió d'intercanvi i la festa final, val? Però són fotos que es poden veure i que no estan d'acord amb el que vaig explicant. D'acord, sí, però no és didàctic. Bé, per una banda, els aspectes clau a tenir en compte a l'hora de plantejar-se un projecte com el de Memòria Viva en el barri de les Termes, un és conèixer el territori prèviament i tenir vincles fets és una cosa que ens ha semblat molt clau, molt estratègic. Ens ha permès arribar a les motivacions i a les potencialitats del territori i Memòria Viva no va ser casualitat, és a dir, parlant amb diferents agents estratègics de la comissió comunitària, vam veure que era un tema que ressonava, que era un tema que era significatiu, que era un tema que motivava i que s'hi podien sumar. I realment va ser així. Per altra banda, donar a conèixer el territori i les seves característiques a les entitats que han col·laborat amb nosaltres, a les entitats gestores. Això també ha sigut essencial perquè arriben com paracaigudistes, no coneixen la realitat, venen amb la seva idea, però dedicar una estona a donar-los a conèixer creiem que és un altre element clau. I també és clau tenir la comunitat de cara
i que es cregui el projecte, que va molt relacionat amb el que he dit fins ara. És a dir, per tant, és treballar les expectatives i ser molt clares, no? Entre que som administració, entre que n'hi ha que tenen més veu que altres, no? O més legitimitat que altres, ser molt clares d'un inici també és un element molt clau i no generar expectatives de farem tal, però no ser concrets és un risc. Llavors, la nostra experiència és que una conversa mal plantejada, un detall ambigu, doncs pot generar oposició o pot generar fins i tot situacions de boicot, no? També perquè som administració i aquí hi ha molts poders i moltes situacions que cal tenir en compte. Però sí que tenim clar que sense la comunitat un projecte d'aquestes característiques no es pot tirar endavant. Llavors, els nostres mantres, així com a tenir en compte, és planificar, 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 diàleg, diàleg, diàleg i cuidar expectatives clarificant. Serien els nostres mantres. I pel que fa a la gestió del projecte el dia a dia, també creiem que cal tenir en compte que calen grans dosis d'hores de reunions i de comunicació amb cada un dels agents, ja siguin participants directes com indirectes, cuidar les persones que hi participen. El grup de donants de memòria, a través del grup de WhatsApp que vam muntar, va ser com molt estratègic, és a dir, aquell grup de WhatsApp va acabar generant un sentiment de família i de cohesió perquè la gent era a casa seva a les 11 de la nit mirant la tele i pensaven en una foto que tenien del barri de fa 30 anys, pum, s'aixecaven fent la foto i la compartien amb el grup. I tot el que generava era molt, molt, molt enriquidor. Llavors, és com aquestes hores de comunicació i de cura cap a l'entorn i als participants, important. I cap a la part més d'organització, els equipaments, els centres educatius, fins i tot els representants polítics del territori, no? Que entenguin què es farà en el territori, també ha sigut important. I, òbviament, tenir un pressupost que permeti treballar amb persones especialitzades i, per tant, poder fer creacions de qualitat, creiem que també és molt estratègic i és un tema clau. Si no es pot, llavors adaptar, però si ho podem fer, l'impacte és molt més alt. També tenir en compte la capacitat de flexibilització, que jo crec que ja ho he dit abans, i en la mesura del possible, simplificar la complexitat d'aquests projectes. Són projectes complexes, amb molts actors, amb molts factors que no depenen d'un servei municipal, sinó que depenen de la comunitat moltes vegades. Per tant, en la mesura del possible, dins de la complexitat, intentar anar simplificant tot el que es pugui perquè et va a favor. I llavors, destacaríem com a elements d'innovació social, o, que són aquestes imatges que esteu veient, no? El tema d'utilitzar l'art abstracte com un mitjà de reflexió i de diàleg, que aparentment l'Institut va dir, ui, ¿esto qué es?, no? Ha estat molt útil, perquè joves que no tenien veu l'han tingut. Ha sigut una manera de proposar a l'Institut una cosa que no existeix a l'Institut. Ha sigut una porta d'entrada i, per tant, ho valorem com un mitjà molt interessant. També la cooperativa Trama, la versatilitat de les eines plàstiques i visuals, no? Que les utilitzen constantment, també és una cosa que ens ha semblat molt interessant, i treballar, fer aquest treball des de les narratives i a partir de les narratives anar tancant l'embut i identificar quins són els temes que realment importen a la comunitat, encara que tu vinguis amb el teu llibre o amb la teva idea, no? I finalment també ens ha com a element d'innovació també destacaríem el fet de treballar una mica amb escenaris de sorpresa. És a dir, trencar una mica amb les zones de confort que existeixen a la comunitat, no? Que és, tots sabem que és un cinefòrum, tots sabem que és un berenar popular, però, i la gent potser que ha participat en el nostre cas esperava un cinefòrum, esperava coses més clàssiques i no els hi hem donat. I llavors ens ho han dit en les valoracions, però també ens han dit que els va sorprendre molt. I aquesta curiositat que es va generar també va fer venir molta gent i va generar com moltes preguntes. També ens ha semblat interessant. I finalment, doncs, com a element d'innovació és moure el focus i partir de projectes que es basen en les necessitats, en lloc de fer això, basar-nos en projectes que es basen en les oportunitats, no? I que puguin ressonar a diferents actors del territori. I per acabar, a nivell d'impactes que hem identificat, jo crec que això ens portaria molt de temps, però breument podríem resumir entre els impactes individuals, els grupals i els comunitaris, no? A nivell individual, les persones, sobretot del grup de donants de memòria, s'han motivat a l'extrem. És a dir, no volien que s'acabés, constantment estàvem en comunicació a través del grup de WhatsApp. A nivell individual, també ha suposat per moltes persones
ressignificar els espais públics i el territori i posar en valor la seva història i tot el que ells han fet pel barri, no? És com s'ha pogut dignificar, i també posar en valor la tasca que han fet i que tenen ganes de recuperar. És com que estaven, la sensació que diuen ells és ens havíem adormit però ara tenim ganes, i totes són persones grans que tenen les seves limitacions. Destacaríem això a nivell individual, i en el cas dels joves de l'institut, si bé clar, és molt més difícil que expressin quin impacte han tingut, també han sigut molt conscients de tot el que hi havia al barri que ells no ho coneixien, no? I això ho valoraven. I a nivell grupal, us ho he comentat abans, el fet de que treballar amb grups i a través de l'art haver pogut donar veu a nanos que no tenien veu, això és una cosa interessant perquè ha tingut un impacte en els grups classe. La metodologia que l'Institut ha agraït perquè trencava totalment amb el que ells fan habitualment. I en les valoracions dels participants, no només han sortit doncs, retrobades, berenars, alegria, que és el sentiment majoritari, però que també s'ha pogut donar espai a compartir queixes, coses que han de canviar, frustracions. És a dir, s'ha pogut repensar el barri. I a la festa final, una cosa que destaquem és que moltes persones que no havien participat en el projecte, al venir a veure l'exposició, participar a la calçotada, anar a l'institut, ens van manifestar directament i a vegades amb converses que senties de a mi m'hauria agradat participar en aquest projecte. Sí? O sigui que va generar interès. I finalment l'impacte comunitari, que ja sabeu que és molt difícil de mesurar, però a través del que ha passat al grup de donants i en el grup de joves veiem que s'ha pogut treballar en aquesta autoestima de barri. S'han restablert alguns ponts molt tímids, però alguns ponts relacionals entre, per exemple, l'Associació de Veïns i la Ludoteca i l'Institut, que tenien un històric. L'Institut ha verbalitzat que volen tornar a participar i no només en aquest projecte, sinó que han vist molt clar que s'han d'implicar més a nivell comunitari amb altres iniciatives. Els diàlegs intergeneracionals que hem tingut no s'havien fet en relació a la percepció de barri i han passat coses molt interessants, com percepcions molt diferents de la gent gran i la gent jove, per exemple, sobre el tema de la diversitat cultural, no? Quines vivències diferents i les han pogut contrastar. Per tant, s'ha vist com una oportunitat tenir aquest espai d'intercanvi. S'ha generat molta motivació per continuar, volen continuar fent coses, volen continuar, sigui en memòria viva o en altres escenaris, i la festa ha servit d'altaveu, no? per escenificar que al barri es fan coses. Per exemple, les escoles estan interessades en participar d'alguna manera, l'institut vol continuar, les persones grans no volen deixar-ho, d'alguna manera volen seguir implicades, i fins i tot la parròquia, no? Que no la, de la plaça, que no se l'ha pogut incorporar en aquesta edició, doncs també ha manifestat ganes i interès per formar-ne part. Jo crec que ho deixaríem aquí. Moltes gràcies, Marta. Realment has apuntat elements molt, molt interessants. Em quedaria amb un aspecte, no? Que has dit, aquesta capacitat, no? per trobar canals per vehicular neguits, no? Neguits i visions entorn del barri. És a dir, aquestes actuacions també serveixen, no? per una actuació més proactiva, més preventiva. Doncs també aprofitar aquesta comunicació, aquest treball per tenir aquest diàleg i per conjuntament, no? poder-hi treballar. Jo crec que aquí hi ha un potencial de treball molt important més enllà de l'acció concreta, no? I és aquest treball comunitari i aquests ponts de diàleg, no? entre veïns i agents que hi ha al territori, amb l'administració, etc. Recordar que estem encara en el darrer quart d'hora de la taula d'avui. Al públic, animar-vos que si voleu manifestar doncs, alguna o aportar o a fer alguna reflexió, alguna pregunta a la taula, doncs us animem a fer-la perquè així la recollirem. I això, Montse i Laura, començarem amb la Montse, uns 5 minuts cada una. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Marta. Doncs jo afegia el que comentava la companya de Sabadell, jo com a factors clau crec que ha estat important que després de la crisi econòmica del 2008 i després de 2 anys de pandèmia, tots aquests projectes, que alguns d'ells ja venien d'abans, però alguns han sigut nous gràcies a aquesta major dotació de recursos, crec que ens han ajudat a refer vincles amb les entitats i amb persones a títol individual. Ens han ajudat també a que entitats que estaven en hores baixes es poguessin revifar
I crec que un altre factor clau ha estat que el que són els regidors del govern, tant de govern com d'oposició, no han buscat allò al penjar-se la medalla, no? Sinó que, tot i liderar el projecte políticament i recolzar-lo, han sabut quedar-se en un segon pla i garantir que el protagonisme fos per la ciutadania i no pels equips tècnics i pels regidors portaveus de les diverses matèries. Val? Jo crec que això ha estat clau, no? Posar com a protagonista el barri i no la pròpia administració. Val? Com a factors d'èxit, jo crec doncs, que estem en un bon camí a l'hora de treballar l'autonomia d'aquestes entitats i d'aquests ciutadans a títol individual que volen seguir fent coses i volen seguir treballant pel barri i que, en certa manera, han redescobert allò on vivien. No? Aquest projecte ens ha ajudat a que persones que simplement vivien al barri consumint-lo, doncs ara han après que darrere d'aquest barri hi ha una història, no? Que han pogut crear una xarxa social que els pot ajudar en molts aspectes de la seva vida, no? I tenir aquesta xarxa social és clau després per treballar temes de soledat no volguda o sobrevinguda, no? Tenir aquesta xarxa. I, per tant, crec que un dels factors d'èxit és que estem interrelacionant persones, no? I això és molt important. I pel que fa a l'impacte, jo crec que aquí el que estem aconseguint és una cosa que, malgrat pugui semblar evident, és tot el tema de la interseccionalitat. Estem aconseguint trencar les famoses capelletes d'un projecte per joves, un projecte per gent gran, un projecte per dones, un projecte de cuina, no? I estem incorporant tota aquesta perspectiva interseccional tant amb les entitats com amb la ciutadania, com també amb els propis equips tècnics, no? I jo crec que això és un impacte important, aconseguir que realment aquesta dimensió comunitària sigui interseccional, trencant amb les capelles tradicionals de treballar per àmbits i per col·lectius, no? I després, a nivell d'innovació, crec que és important que, malgrat sigui important tenir recursos perquè els productes finals siguin de qualitat, no? Crec que és important no perdre de vista el valor de l'austeritat, no? I treballar de tal manera que si mai ens manquen recursos per fer tot això, doncs que els equips tècnics i les entitats tinguin la capacitat de reinventar-se i continuar fent projectes comunitaris malgrat no tinguem tants recursos com sembli, no? Perquè, en definitiva, la tasca comunitària es basa en les persones i tenir més o menys recursos econòmics és important, però no hauria de ser la clau de l'èxit d'aquests projectes. I després, un altre impacte important que jo crec que hem tingut a Mataró i és que, per fi, el que és el centre cívic de referència en el barri de Cerdanyola, en aquest cas l'Espai Gatassa, estem aconseguint que la ciutadania el percebi com un espai de creació i un espai on el ciutadà pot anar allà i aportar les seves idees i no com un espai de consum d'activitats, no? I, per tant, jo crec que és molt important haver aconseguit travessar aquest imaginari dels equipaments com un lloc de consum, sinó com un lloc de creació. Crec que això és important i que, per tant, ha de ser un model a replicar en la resta d'equipaments de ciutat. Molt interessant, Montse. I també aquesta darrera reflexió que feies sobre aquesta necessitat, no?, de repensar, doncs, aquesta participació, no?, més en clau de participació real, no tant com a consumidors, com dius, de, doncs, això, de serveis, d'accions que es puguin fer, sinó més des d'una participació i treballant-nos des d'aquests elements de coproducció. També que està necessari donar veu a aquests agents que habitualment no en tenen, no? I aquest treball a través d'una mirada més interseccional. Moltes gràcies per sumar la teva visió. I ara, Laura, acabaríem amb aquesta darrera, tercera ronda amb la teva visió. Endavant, com ho vist. Perfecte. Si em voleu compartir, sisplau, l'última part de la presentació. Jo us volia explicar una mica els resultats obtinguts. Si passem a la següent diapositiva, sisplau. D'acord.
torno a aterrar una mica més el projecte, no? Els resultats que podríem dir que hem obtingut són que 40 persones han sigut beneficiàries entre persones joves i persones grans com a participants directes d'haver compartit, no?, una estona a la setmana entre diferents generacions per construir un producte conjunt. Us he apuntat algunes idees que a mi m'han semblat claus, no?, a l'hora de tenir en compte en aquest procés i que són les que hem guanyat, no?, compartint tot això, que són aquesta idea de corresponsabilitat entre generacions. Ha sigut un procés que ha fomentat l'entesa entre persones, que ens hem sabut adaptar als ritmes de les persones, no?, perquè només sent hi presents podem veure el ritme de cadascú i, per tant, tant joves com grans s'havien d'adaptar als diferents ritmes, no? També us he apuntat, no?, mirar-se el físic, mirar-se els ulls, tenim molt pocs espais on persones joves i persones grans es puguin mirar, no?, i veure com són, no?, i conèixer-se una mica més. També hem pogut construir complicitats, perquè a l'hora de representar una obra de teatre, hem de construir complicitat sí o sí, tenint en compte, doncs, alguna persona gran que en algun moment s'oblidava del text i, per tant, havíem d'estar tots pendents de com solucionàvem aquella situació, i altres situacions que, com que tots estàvem in situ i tots ens n'havíem d'en sortir, doncs era evident que s'havien de construir complicitats i realment es va aconseguir que al llarg dels 5 mesos hi hagués molt bon rotllo entre persones joves i persones grans. També l'apoderament personal, com ja comentaven les meves companyes, quan pugem a un escenari ens hem d'apoderar sí o sí, i per tant també és un element de creixement personal, no? I altres elements com, per exemple, exercitar la memòria. També, com ja han comentat les meves companyes, la vinculació a la xarxa de recursos de la ciutat i amb les persones que els lideren aquests recursos, no? Perquè jo soc de les que penso que si no ens vinculem amb les persones que lideren aquests recursos, realment no hi ha vincle, no?, amb el recurs. Per tant, un element superimportant, no? I us apuntava, doncs, 2 instituts, un casal cívic i comunitari, una entitat, un equipament cultural i l'administració local, no? I 180 persones que han vist el producte final. La sala petita del Cursal és on es va representar l'obra de teatre i van venir, doncs, 180 persones a veure aquesta obra de teatre. Amb les seves crítiques, també, de hauríem pogut fer l'obra de teatre més d'una vegada, hauríem pogut fer la representació en una sala més gran, etcètera, etcètera, no? Però finalment 180 persones van veure el producte final. Si podem passar a la següent diapositiva. També us apuntava alguns elements clau que han estat claus també en aquest procés, no? L'anticipació i la planificació són elements molt claus a l'hora de fer projectes d'aquestes característiques, no? Perquè, com us apuntava anteriorment, per exemple, treballar en un institut, doncs, és una feina complicada, no? Perquè t'has d'adaptar, has de planificar amb molta anterioritat el treball conjunt i col·laboratiu que faràs amb ells, perquè ells sí que tenen una estructura i un horari molt tancat i, per tant, doncs, hem de plantejar les idees un any abans a l'institut, no? Llavors, el tema de l'element de la flexibilitat, sobretot per part de l'administració, que a vegades ens costa tant, no? Però almenys tècnicament, no? Quan som nosaltres els que liderem les coses, intentar ser molt flexibles, perquè, doncs això, no? Si els altres elements encara són més rígids que nosaltres, doncs nosaltres hem de flexibilitzar, perquè si no, les coses no conflueixen, no? És a dir, hem de casar l'horari del lloc d'assaig, l'horari de l'institut, l'horari de les persones grans, no? Que depèn de quins moments tampoc volen fer activitat, no? Per exemple, a l'hora de dinar o més cap al vespre, doncs tampoc volen fer activitat, no? Per tant, això, tenir la paraula flexibilitat al cap el màxim possible, no?
Un altre element superimportant per nosaltres ha sigut, no?, tenir en compte l'acollida, la cura i els ritmes de les persones, perquè, com us comentava abans, no?, cada persona té un ritme diferent i perquè les coses flueixin bé els hem de tenir en compte. Si només anem a pinyó fix i arribem tots a l'hora i els joves van per una banda i les persones grans per una altra, aquell projecte no funcionarà. Per tant, el que us comentava abans, que vam tenir en compte que les persones grans arribessin abans i les persones joves arribessin una mica més tard, penso que això ha sigut un element clau d'èxit del projecte, no? I per últim, us podria ficar moltes altres paraules, però la presència també és un element superimportant. La presència tècnica, és a dir, nosaltres ser-hi presents la màxima estona possible. Perquè, evidentment, no, que contractem persones perquè facin depèn de quina tasca, no? I ens sembla que estem perdent el temps sent presents allà moltes vegades, però no estem perdent el temps, perquè si no... aquelles coses que no són tan visibles, no? Aquelles coses que passen, que són més intangibles, no les podem solucionar, no? I penso que ser-hi presents, la nostra presència és un element superclau perquè les coses funcionin. Si passem a la següent diapositiva, ja només us volia ensenyar per finalitzar algunes fotografies de l'últim dia, no? De l'últim dia que vam fer l'obra de teatre, i aquí podem veure actors i actrius i les persones dels cicles formatius de perruqueria i estètica com estaven maquillant i fent la caracterització dels personatges. Si passem a la següent fotografia. Aquí també, no? Els estan pentinant, no? Que dona també un caire professional a l'obra de teatre, no? Si passem a la següent, sisplau. I aquí, doncs, una fotografia de l'obra de teatre mentre estava passant. Com podeu veure, doncs, els vestits són prou dignes, no? I és per ensenyar-vos una mica el producte final. Si passem a la següent. I aquí tenim una fotografia, doncs, de diferents persones grans que van participar i també de persones joves, i segurament en aquesta fotografia es pot copsar el bon rotllo que van acabar tenint entre tots ells. I aquí ho acabarem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Laura. I merci a les tres per l'esforç de síntesi i la claretat de les vostres presentacions. Realment ens hem ajustat molt al temps. Des del xat sembla que ja estem estabornits després d'una setmana d'escola d'estiu, tot i així sí que hem tingut comentaris positius, doncs, al voltant de les diferents reflexions i les presentacions que estàveu tenint. La Judit Hidalgo ens deia, doncs, això, expressava que és molt interessant que els alumnes puguin aplicar el seu coneixement en allò que estan estudiant en el projecte, de manera que molt probablement l'aprenentatge ha estat més efectiu. També la Carmen Carré de Teneira ens apuntava, doncs, això, la importància, no?, d'aquesta barreja de col·lectius, d'aquesta perspectiva interseccional que dèiem, i de fomentar aquests espais de relació i d'interacció per aprendre els uns dels altres. Com us deia, moltes gràcies a les tres per la vostra generositat, per dedicar-nos aquesta estona aquest matí, per aquesta oportunitat que tenim també després, no?, d'aquesta pandèmia que ens va tancar tots a casa, no?, i com aquestes accions de caràcter intergeneracional, intervencions de caràcter sociourbà que pretenen tornar a reconquerir l'espai públic, però fer-ho des d'una altra mirada, no?, amb noves narratives inclusives que incorporin aquesta mirada dels diferents agents que formen part i vertebren el territori, doncs és molt necessari, doncs, plantejar-los, independentment de si es treballen més des de l'àmbit de les polítiques de cicle de vida o accions de caràcter sociourbà. Realment és una línia d'oportunitat i de treball que segur que tindrà un llarg recorregut els propers anys. Per la resta de participants, recordar-vos que tot seguit tindrà lloc la darrera conferència de l'escola d'estiu, que anirà a càrrec de Laura Baena. Ella és fundadora del Club de les Males Madres i de l'associació Jo no renuncio, i us hi esperem a tots i a totes. Moltes gràcies per la vostra atenció. Esperem que aquest diàleg hagi resultat del vostre interès i esperem veure-us aviat. Que tingueu bon dia.
ja es podeu connectar, ja està tothom fora. Moltes gràcies. Què tal? Com va? Ai, que bé. Com ha disfrutat. Feia temps que no disfrutava tant amb una xerrada d'aquestes. Maco. Malgrat la complexitat del medi, és que jo crec que l'hem clavat. Ha estat un tema, diguéssim, el que deia, no? Una orquestra ben afinada a continguts, tempos, maneres, i heu estat genial les quatre. Joder, crec que el barret, això és exportable, podríem anar a fer bolos per ahí, no? Ai, no puc engegar la càmera, eh? Em diu que... Jo estic molt igual. Bé, Laura, Marta, Montse, hòstia, ho has fet de veritat molt bé. Molt bé. Ella, jo crec que podem deixar de gravar també, no?